Avui preparem un aperitiu que sempre triomfa. Xarrup de bolets. Podeu fer servir bolets frescos quan és temporada o també de conserva. Al final del vídeo trobareu la llista amb tots els ingredients. Necessitem 300 grams de bolets. Poden ser variats. Una ceba, un gra d'all, mig got de vi blanc, un litre de brou de pollastre o de verdures, 100 mil·lilitres de nata líquida, una mica de mantega, oli d'oliva verge, pebre i sal. Comencem picant la ceba i l'all i ho reservem. Rentem bé els bolets i els tallem a trossos. Posem una cassola al foc amb mantega i oli. Afegim la ceba picada i l'all picat. I quan la ceba sigui una mica cuita, no cal que sigui rossa, afegim els bolets. Els deixem coure uns minuts. Incorporem el vi, el deixem reduir i salpebrem. Afegim el brou i el deixem coure a foc suau 15 minuts. Un cop cuit, ho passem al vas de la batedora i triturem. I si ho fem amb robot, encara ens quedarà més fi. El passem a un cassó i el tornem a escalfar. I just abans de que arrenqui el bull, hi afegim la nata líquida. La barregem bé. Apaguem el foc. Si cal, rectifiquem de sal i pebre i ja tenim la crema de bolets llesta. La podem servir a temperatura ambient en vasets individuals. Nosaltres l'hem decorat amb una mica de nata líquida i cibulet. És un aperitiu que us animem a preparar. És fàcil i sempre triomfa. Us esperem a la propera recepta.